Quin goig veure tantes nenes i nens juntes. Com esteu? Bé. Sí? Us podeu acostar una miqueta més, si voleu? Sí, no tingueu vergonya. I així podreu apreciar millor les il·lustracions del conte. Abans de res, a mi m'agradaria presentar-me. Jo sóc el Luat. Sabeu què vol dir Luat? És un riu. No és qualsevol riu. Són aquells rius que quan porten l'aigua, totes les persones, els animals i les plantes es tornen boses. Però van tan necessitats d'aigua que quan el Luat arriba, tothom comença a saltar d'alegria i d'il·lusió de que per fi el Luat ha portat aigua. Mira, vinc sol. Vinc amb la meva amiga, la Harissa. I és una gran lectora de contes. I no tampoc hem vingut sols nosaltres dos, eh? Hem vingut amb el nostre Kamishibai. El nostre Kamishibai és un petit escenari que ens serveix per posar làmines il·lustrades i així vosaltres podeu seguir el conte amb els vostres propis ulls. Així que estigueu molt atents i atentes. Doncs avui, el nostre Kamishibai us porta un conte sahraui. Els sahrauis són un poble molt petit que viu al Sahara Occidental, aquest país d'aquí que queda al nord de l'Àfrica, a la zona del desert del Sahara. Però la zona del desert del Sahara, molt a prop del mar. Però, malauradament, els sahrauis un dia van tindre que abandonar les seves cases aquí, molt a prop del mar, per fugir i refugiar-se aquí, en el mig del desert. Per culpa de la guerra, dels militars, els soldats i les bombes. Els sahrauis, al mig del desert, s'han refugiat en unes jaimes com aquestes. L'estiu els protegeix del sol i de la calor, i a l'hivern del fred, perquè clar, a l'estiu fa tanta calor que si us trenquen un ou al crani, es fregeix. En un minut us quedaria fregit el crani de la calor que fa. I a l'hivern fa tan de fred que si us volien glaçar els ossos i no podríeu ni caminar. Per això els sahrauis tenen les seves jaimes i van amb aquesta vestimenta. Aquesta és una darra, que tant ens serveix a l'estiu per poder-nos protegir de la calor, com a l'hivern per poder-nos protegir del fred. I la melfa, com la que porta la Harissa, que també es protegeix del sol i a l'hivern del fred. Ja que no sabeu què és això, això és un turban. I als sahrauis li diem el zel. El zel ens serveix per tapar-nos del sol i a l'hivern el podem fer servir com un passamuntanyes i ens protegeix també del fred o de les tormentes de sorra. Al desert, on estan refugiats el poble sahrauí, cada dos per tres hi ha una tormenta de sorra. Que el vent mou tanta sorra que no podríeu veure a la persona que teniu davant. I si no us protegiu, la pròpia sorra us podria ofegar o fer mal als ulls. Doncs com us deia, aquest conte és un conte tradicional sahrauí. I que tots els nens i nenes, com vosaltres, els encanta. Hi ha dos personatges molt importants en aquest conte, que és l'Erissó. L'Erissó és un personatge molt, però que molt estimat per totes les nenes i els nens sahrauis. Sabeu per què?
perquè és petit i és molt intel·ligent. No li cal la força per aconseguir tot el que vol. En canvi, el xacal, un altre personatge molt famós dels contes sahrauis, és estimat per tothom, però li tenen una mica de respecte. Sabeu per què? Perquè no li agrada gens treballar. Es passa tot el dia dormint. I quan es desperta amb la gana, sempre està utilitzant la força per aconseguir tot el que vol. Doncs aquest conte explica que una vegada al desert del Sàhara hi vivia la nostra amiga la Chacal, però aquí, d'on era el poble sahrauí abans de fugir de les bombes i de la guerra. Doncs allà, la Erissa Sultana plantava les llavors, les regava tots els dies i així, setmana rere setmana, i quan passaven els mesos, creixien les millors fruites, les millors verdures i hortalisses que mai havíem tastat. Però un dia, malauradament, va aparèixer el malvat Chacal, que tothom coneixia com el Chacal Mohammed VI, el malvat lladre i bandoler. Sultana, Erissa Sultana, totes aquestes terres són meves i tot el que hi ha en aquestes terres és per mi. Erissa Sultana m'estranya una mica però que està dient la veritat i li va plantar cara a la petitona, la valenta. Li va plantar cara i li va dir no. Senyor Chacal Mohammed VI, el malvat lladre i bandoler, aquestes no són les teves terres, aquestes són meves. I abans eren de la meva mare, i abans de la meva mare, dels meus avis, i abans que ells, dels meus besavis. Així que de res que siguin aquestes les teves terres. No. I tot el que hi ha en aquestes terres és nostre. Que hem estat treballant aquí dia rere dia, setmana rere setmana, i així durant tots aquests anys. No. Però el xacal Mohammed VI, el malvat lladre i bandoler, no volia marxar d'ella sense aconseguir com fos tots els aliments que hi havia en aquelles terres. Així que va treure les seves llargues, punxegudes urpes i va ensenyar les seves dents afilades. Sultana, Erissa Sultana, si no em dones tot el que hi ha en aquestes terres, t'arrencaré les punxes d'en una en una, a tu i a tota la teva família. Exigui que la Erissa Sultana, la nostra amiga sultana, es va espantar molt. I corrents va agafar la seva família i les va refugiar en una jaima com aquesta. I va pensar, a veure quina idea se li podia ocórrer per desfer-se del malvat xacal, el Mohammed VI. I se li va acordar una idea genial. Li va dir, escolta, ja que va veure que no marxava i que els hi volia prendre mal, li va dir, mira, potser que tens una mica de raó. Chacal Mohammed, el VI, malvat lladre i bandoler, et vaig aquí a proposar un pacte. Mira, i va dir, aquest any plantarem tot de coses i tot el que creixi per sobre d'aquestes terres, tot el que veus, serà tot per tu.
En canvi, el que creixi per sota de la terra serà per mi i per la meva família. El xacal Mohamed VI, el malvat lladre i bandoler, li va semblar una idea genial. Li va donar la mà i va dir: "Sí, tornaré quan arribi el dia de la collita." I sí, aquell any, l'Arissa Sultana, la nostra amiga, és tan intel·ligent que va pensar: aquest any plantarem coses que només puguin créixer a sota de la terra. A veure, ajudeu-me. Coses que només creixin sota de la terra. Molt bé, patates. Pastanagues, molt bé. Les patates, molt bé. Alguna cosa més? Les flores. Aquesta és per després, guarda-la. Aquesta és molt bona, eh? Una cosa que quan talles pica molt. El picante. Quan la talles? Les cebes. Molt bé, molt bé. Molt bé. Molt bé, aquesta. En sabeu molt, la gent de la canalla de Tarragona, en coneixeu molt del camp, eh? Molt bé. Doncs, escolteu-me, aquell any, l'Arissa Sultana i la seva família van plantar coses que només creixien a sota de la terra. Van plantar patates, cebes i pastanagues. Van posar les llavors, les van tapar i les van anar regant els dies més calorosos. I així van anar passant els dies i van anar passant les setmanes. I per fi arribava el dia de la collida. És quan, clar, el xacal malvat, es va despertar i va venir amb un sac enorme que no podia ni portar el sac a sobre. I va començar a omplir el sac amb tot el que trobava a sobre de la terra. I va marxar tot content, pensant que el seu sac estava ple d'aliments. L'Arissa Sultana l'havia aconseguit enganyar. I el xacal, clar, va marxar amb tots aquells aliments, pensant que havia omplert el seu gran sac amb coses de les que podia enriquir, portar-les al mercat i vendre. I mentre el xacal marxava lluny amb el seu gran sac ple, l'Arissa Sultana recollia tot allò que havien plantat i que només creixia per sota de la terra, com les pastanagues, les patates i les cebes. Ja que no sabeu què li va passar al xacal, clar, que es va posar a vendre totes aquelles coses al mercat. I tothom, en lloc de parar a comprar-li, esperava i sempre que hem dit: malvat, seu i ara ho sabràs. Això són només fulles i tiges. I tothom esperava en riure's d'ell: que això no es menja, que això són fulles i tiges. I es burlaven d'ell, Passar tanta vergonya per haver sigut enganyat per la nostra amiga sultana, que no va tirar gaire. I ara sí, torna super enfadat. Arissa Sultana, m'has enganyat. M'has dit que podia collir tot el que havia sobre de la terra, però només eren fulles i tiges. Ara què haurem de fer? Us arrencaré les punxes d'una en una. La nostra amiga sultana, com era tan intel·ligent, li va dir: no, perdona. Ara et proposo un altre pla. Ara tu et quedaràs
tot el que creixis a sobre de la terra, i jo i la meva família, pues tot el que hi hagi a sobre de la terra que tu no has volgut. Però clar, com a ella no li agradava gens treballar la terra, va pensar, d'acord, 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 jo em quedaré tot el que creixi per sota de terra, eh? I així va ser. Aquell any, a què no sabeu què va plantar la sultana? Coses de arriba de la terra. Molt bé. I quines coses creixen a sobre de la terra? A veure, digueu-me, ajudeu-nos. Ensalada, tomates. Molt bé. Molt bé. Així va ser. Així va ser. Doncs aquell any va plantar grans arbres fruiters. Va plantar tomàquets, enciams, cogombres. I quan va arribar el nostre amic xacal, el Mohamed VI el va lladre i va endurir. Va tornar amb un sac encara més gran que el de l'última vegada. I com un boig, amb les seves urpes, va començar a fer foratge sota la terra i a arrencar tot el que trobava i a omplir el seu sac. I quan ja el tenia de ben ple, se'l va posar a l'esquena i corrents se'n va anar al mercat a vendre tot allò, pensant que seria superric de tot el que li havia robat a l'erició sultana i a la seva família. Però clar, la gent en lloc de parar-se a comprar-li, se'n reien d'ell. Tamarús, és que ets un cap de suro, que t'han tornat a enganyar, que això són tiges, que això no es menja. Quina vergonya que va tornar a passar el lladre, el Mohamed VI, el malvat lladre i bandoler. Havia tornat a ser enganyat per la nostra amiga sultana. Doncs, el conte m'explica que el nostre amic va passar tanta. Això no es toca amb les mans, si no, canviaràs el conte i en lloc de sortir-se la sultana amb ell, l'ajudaràs tu encara al Mohamed. Corre, seu. Doncs el malvat Mohamed VI va sentir tanta vergonya i va ser tan humillat per la sultana i la seva família que va desaparèixer. Ningú més el va tornar a veure. I el conte ens explica que la sultana i la seva família, des de llavors, segueixen plantant i cultivant aquelles terres fins que un dia tot aquell poble sahrauí que un dia va tindre que abandonar la seva terra molt a prop del mar, doncs vulgui tornar i trobar-se tota una terra plena de les verdures, fruites i hortalisses més bones del món. Aquí ja no hi ha res. Oh, has vist? A veure, escolta, m'has d'ajudar tu ara. Escolta, Pere, m'has d'escoltar bé, eh? M'has d'escoltar bé. A veure, tu com et dius? A mi. Tu saps per què la sultana segueix plantant aquelles terres? Saps per què? Què hem dit? Que el poble sahrauí un dia va tenir que abandonar aquelles terres per culpa de la guerra i per culpa dels soldats i per culpa de les bombes. Doncs ara la sultana les segueix plantant perquè quan tornin aquelles famílies se les puguin trobar tot de fruites i verdures de les més bones que us heu pogut comprovar. Vinga, ajuda, a mi. Conta.
I el que no, doncs ho haurà menjat, va? O ho hauràs menjat tu? Quin dels dos? Quin dels dos ho haurà menjat? Ara, segur, segur, segur que s'ho haurà menjat ell. A veure. Aquí fa molta calor, eh? Aquí fa més calor que en el Sàhara, eh? Escolteu-me. Alguna persona em diu què ha entès d'aquest conte? Què li diu la sultana? A veure. Molt bé. I per què enganya el xacal Mohammed VI, el malvat lladre i bandoler? Perquè és mal. No, però què volia fer ell? Sí, i li volia... Clar, tot és per ell. I la sultana va dir que no, que no, que això són totes meves. No penso donar-te res d'això. Doncs ara repartirem uns fulls, vale, per cada un i una de vosaltres, i a veure si podeu expressar una miqueta què us ha semblat aquest conte. I aquí tindrem dos llibres molt xulos per poder... A veure, què és això que has trobat aquí? És una part del conte. Veieu aquests dos llibres? Són dos llibres de contes tradicionals sahrauis i que expliquen la història del poble sahraui. Aquest poble que està refugiat al mig del desert perquè va tindre que marxar de la seva terra per culpa de les bombes i de la guerra. Oi que sí? Com et dius que et deies? Amin. Amin. Si tu no els seus, no podran escoltar. Sí? Vine cap aquí. Doncs, abans de que comenceu... Abans de que comenceu i que farem aquest gran sorteig d'aquests dos contes, us posarem un número a les mans, totes les nenes que hi ha aquí i nens. Vale. O voleu escoltar un altre conte? No! A veure, qui vol escoltar un altre conte? Ah, vaja, avui haurà de ser una tarda de contes, eh? Vale, ara ho posarem. Jo tinc aquí el bolígraf i ara posarem el número. Per fer un sorteig d'un dels contes que tenim aquí. A veure, doncs sabeu que la sultana és una eriçó molt intel·ligent. Doncs compte'm que després de molts i molts anys, quan el Mohammed VI, el malvat lladre i bandoler, va marxar d'aquelles terres, va enviar una gavina a vigilar tot el que feia la sultana en aquelles terres. Estaven a sota de la seva jaima i la gavina vinga d'una volta, si vinga d'una volta. I clar, i com no, doncs es quedava a sobre de la jaima, es menjava les flors, tot allò que cultivava, feia unes destrosses aquella gavina impressionant. I pensant, la sultana li va dir, mira, escolta, gavina, baixa, que et vaig a proposar un pla. Mira, demà al matí farem una carrera des d'aquí fins a la platja. Si tu guanyes, et quedes amb totes les meves terres. Però si jo guanyo, hauràs de marxar d'aquí. Una cosa. La gavina va pensar. Una petita eriçó. Unes petites potes. Jo, mireu quines ales que tinc. Una cosa. Què? És que no té res a fer amb mi. La guanyaré i em podré quedar amb totes les seves terres. La sultana, ara vaig. Sí? La sultana,
Doncs es va preparar la carrera. Però sabeu què van fer? De matinada, molt d'hora, abans de que surti el sol, va agafar a tots els xerissons de la seva família i dels pobles del costat i els va vestir tots de la mateixa manera, amb la mateixa vestimenta. Tots es van posar terrars i vestimentes com aquestes. Que ara, per cert, que portem algunes aquí, per si dues les en voleu provar i fer-vos una foto. Doncs, el recorregut que era des d'aquí fins al mar va anar col·locant un eriçó aquí, un altre aquí, un altre aquí, un altre aquí, i ella es va posar a un metre de la meta a esperar. I clar, comença la carrera. Creia que anava sobrada, comença a moure una mica les ales per escalfar i veia que de tot allà baix hi havia un eriçó. Preparats? Llestos? Frida, ja. Frida. L'eriçó comença a córrer, però les puntetes així, la gavina, no havia de fer cap força. Oh, ja se'l va passar. T'he passat, adéu, adéu. I just quan es torna a mirar, tenia un eriçó més endavant. Però no t'havia passat? No, no, que estàs cega, eh? No veus bé, eh? Fes-t'ho mirar, eh? Ves a l'oculista, eh? Que sóc el mateix. Ja s'havia d'esforçar una miqueta més. S'ha volat una mica més de força, eh? Però encara així anava molt sobrada, eh? Vinga, va, que era guanyar i quedar-me amb totes aquestes terres de l'aguissó. Així que, quan ja l'ha passat, ara sí que t'ha passat. Vinga, ens veiem a la meta. I abans d'acabar, tenia un altre eriçó al davant. Però serà possible? Però si jo crec que l'havia passat, però clar, com volava tan alt, no sabia distingir tots els eriçons vestits igual, no els hi podia veure la cara, a veure si realment era la sultana o no. Ara m'hauré d'esforçar una miqueta més, va dir. Bueno, ja començava a suar, eh? Vinga, va, ja, això ja ho tenim. Ja m'estic quedant amb les seves terres. Comença a fer més fort. Vinga, adéu, ens veiem a la meta. I ara que es torna a girar, un altre eriçó. Serà possible? Ja es començava a estar cansada. Però si jo l'havia passat. No, que estàs mal del cap, que no, que sóc jo, que sóc el mateix. Que no corries tu tant. Vinga, va, vola, més fort. I l'eriçó, ja estava molt a prop de la meta. Així que comença a volar encara més fort. I ara, pobra, ja es començava a marejar. I quan ja veia la meta, es va girar. Ara sí que he guanyat jo, adéu. I quan just vol passar la meta, veu a la sultana, que ja feia estona que ja estava esperant. I comencen a portar tots els petards. Ué, ha guanyat la nostra sultana. I la gavina. La gavina que havia perdut. I no li va quedar més remei que abandonar aquelles terres i marxar molt, però que molt lluny, allà on estava aquell malvat, com era? Malvat xacal. El xacal Mohamed VI, el malvat de Garibaldi Bandoler. I se'n van anar ja tots junts a menjar herbes del desert. I així la sultana i la seva família van tornar a viure en pau i esperant que un dia totes aquelles nens i nenes que estan refugiades en el mig del desert, en unes jaimes com aquestes, puguin tornar a la seva terra i gaudir del mar, de les frites i de les verdures i grans hortalitzes que planten en aquelles terres d'oasis verds, de rius i grans arbres i palmeres. Així és com va anar una altra història de la sultana, de la nostra amiga Erison. I aquí sí que ha arribat al final del conte. Ha
Així que moltes gràcies per la vostra atenció. Espereu, no marxeu, que hem de sortejar aquests grans llibres. A veure, que el vostre amic no li ha quedat clar. Mireu, veieu aquí? Això és en nord del continent africà. I això, aquest petit país que hi ha aquí, és el Sàhara, que és on sempre han viscut el poble sahrauí molt feliç. Fins que un dia els hi va arribar la guerra i per culpa dels soldats i les bombes que tiraven, tota la gent va tindre que fugir aquí, al mig del desert, a refugiar-se en unes jaimes com aquestes. Però la sultana segueix aquí, en el Sàhara, molt a prop del mar, cuidant d'aquelles terres, perquè quan aquesta gent, que un dia van tindre que abandonar les seves cases, puguin tornar i puguin viure molt, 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 molt feliços en la seva pròpia terra. Què us ha semblat? Bien. Doncs ara, abans de repartir-vos uns fulls, veieu, allà darrere hi ha unes taules en les que podreu seure i podreu dibuixar i pintar o escriure. Què us ha semblat aquest conte? Sí. I què heu entès d'aquest conte? I què heu sentit? Amb la sultana, amb l'eriçó, o que s'ha pogut transmetre al... Bé! Clar, sí? Preparades? Espera, veniu cap aquí. Mireu. Qui era el que preguntava? A veure, anem a posar uns números. Però han de ser... Veniu. Aquí, posarem aquí. A veure, per aquí. El 2 no passa res, perquè després agafarem a una persona que hi hagi per aquí i li direm, digues un número 1, però no ens hagi escoltat, perquè aquí està darrere d'un gol, està al seu aire. A veure, tu sí. Li falta el número 1. Frida, tesoro, ven. Frida, ven, porfa. No, que no te dé el sol, mi vida, lo menos posible. Ya se pasa todo el rato rascándote, ¿eh? Mira cómo le vas a esto, por favor. A ver, ven aquí. ¿Quieres que te explique algo del cuento? ¿Has entendido más o menos lo que pasaba? ¿Qué es entendido? Porque ahora vas a tener que pintar algo de lo del cuento. Y lo que has entendido. Aquí podríamos decir que has entendido. Hay el erizo que estaba en su tierra, ¿verdad?, con su gente, y viene el chacal y los quiere echar. Se quiere quedar, se irá. ¿Viene por aquí? Frida, ven, Frida, por favor. Vale, Frida. Mireu. Veniu aquí amb mi. Veniu aquí amb mi. Mireu aquelles taules. Som-hi. Anyol. Mireu, podeu agafar el full. No tens full? No, si se'l voleu pot donar full d'aquest guapetón que tenim aquí. Mira.
Mentre, com us deia, mentre els més menuts fan la seva reflexió sobre el primer conte, també les que aprofitem, les que esteu aquí, també per fer la vostra pròpia reflexió i explicar-vos una miqueta des d'on neix, no? Aquest, la necessitat d'explicar un conte o d'agafar un conte tradicional sahrawi. Gràcies. I adaptar-ho o introduir-li diferents successos que puguin com relatar o fer-nos entendre què està passant amb el poble sahrawi, perquè és una situació que és bastant complexa, és molt difícil d'explicar i és molt difícil d'entendre si no es desmunta i es comença com des de bon principi i a poc a poc, no? És com un puzzle i a poc anar muntant aquest puzzle. Però si jo us dic que hi ha un poble que porta gairebé 50 anys refugiat la part més inhospida del desert del Sàhara i que moltes d'aquesta gent, sobretot les nostres àvies i avis, tenen el seu propi DNI espanyol. De què estem parlant, no? Que, per què hi ha unes persones amb un DNI espanyol refugiades que porten més de 50 anys en aquesta situació? Doncs l'Erissó, hem agafat aquesta Erissó, li hem posat el nom de Sultana perquè és una gran activista sahrawi i que als últims anys, gràcies a les xarxes socials i a gent molt compromesa amb el poble sahrawi, se li ha pogut donar visibilitat a la seva lluita, i que és la lluita de tot un poble i sobretot a totes les vulneracions que pateix per culpa de l'ocupació, per culpa de la presència militar. I hem agafat el xacal per representar aquest ocupant, no? Que realment no és per assenyalar a un poble, a una cultura o a una societat, és per assenyalar a un individu, a un sistema. Que malauradament no només les seves polítiques o les conseqüències de les seves polítiques no és únicament per al poble sahrawi, sinó per al propi poble marroquí i per tots els països veïns. Això, clar, explicant-s'hi als més menuts, és molt difícil, ja per nosaltres, jo el fet d'explicar-ho i de vosaltres, de parar atenció, és molt complexa. Per això també ens agradaria poder-vos convidar, perquè ara desgranem, no anem a desmuntar totes aquestes parts o els successos més importants que ens faran entendre molt millor què és el que està passant amb el poble sahrawi. I també tindrem, a part del que jo expliqui o del que jo us pugui dir com a sahrawi i com a persona que ha nascut en aquests campaments de refugiats, ai, que guapo! I que trapella! Això també hi ha companyes i companys d'aquí de Tarragona que segurament que coneixeu, que són unes grans activistes i compromeses, no?, amb el poble sahrawi en la seva lluita, i que també són un testimoni més per poder entendre què és el que està passant. I res, no sé si vull. M'agradaria tenir una miqueta de feedback, perquè ni jo sóc un contacontes, però hem intentat com de dir, ostres, hi ha sempre manca, no?, de fer... I les companyes d'aquí de Tarragona saben molt bé de com fer arribar la situació d'aquest poble als més menuts, i que els comenci
que si comenci a sonar, no? De, que hi ha unes persones que estan mig del desert, refugiades, que es diuen saharauis, i que tenen una terra que és el Sahara Occidental, que ja, doncs, bueno, com més petit es comença això a voltar per al cap, doncs després és molt més fàcil de comprendre les seves complexitats, no? I res, no sé si hi ha algú, alguna, que vulgui... Que a mi m'agrada xerrar, però m'agradaria reservar la veu per després, però... També s'accepten crítiques constructives, no? A mi una cosa, m'agradaria que animessis els teus compatriotes a ser més actius en l'estiu, no? Sí. També amb nosaltres... Això t'anima. Però ho trobo falta. Vale. Com us havia dit, el poble saharaui és un poble molt petit, però també és molt divers. Llavors, per al fet d'haver nascut en uns campaments de refugiats i haver nascut amb una motxilla, com és amb una, no? Religiosa, cultural, lloc d'identitat sexual, el que sigui. Doncs els saharauis, sobretot els que hem nascut en els campaments de refugiats, deixem amb aquesta motxilla. I clar, jo no li puc demanar a algú que venen aquí de dir-los, pues bueno, heu de mostrar més compromís amb aquesta lluita, perquè, bueno, per lo que sigui, però heu de mostrar més compromís. Heu de donar més de vosaltres. Jo no els hi puc demanar. No els hi puc ni tant, no. Perquè ja només per el fet d'haver d'abandonar uns campaments, venir aquí, estar, com és el meu cas, 10 anys en situació irregular, arribar aquí un idioma diferent, una cultura diferent, i a més, el que s'espera de tu, perquè les joves que he pogut abandonar els campaments, hi ha un objectiu, és que tu puguis arribar aquí, pujar de treballar i ajudar la teva família que està allà. Llavors, com que el teu objectiu en la vida, o almenys aquesta missió o aquesta maleta, t'arrossega en aquella direcció. Després, doncs, bueno, això, doncs, cadascú amb... No sé... Doncs com tinc cap a una direcció, cap a una altra. I és un poble molt petit, o sigui, si mireu aquí quanta gent de Tarragona podria ser un activista per, jo què sé, tot el que tingui a veure amb la protecció del medi natural de Tarragona. Clar, jo no els hi puc exigir a totes les persones d'aquesta ciutat que tinguin aquest compromís. Hi haurà, però segurament que hi ha unes quantes que són. Doncs no sé, no sé si m'he arribat a explicar en aquest sentit. Perquè hi havia unes bombes, van haver d'avançar. I ens costa molt fer arribar aquest missatge als catalans, que són supercurosos per als catalans, quan forma part de la història d'Espanya. Quan va ser Espanya que va abandonar aquest territori, quan va ser Espanya que va vendre aquest territori al Marroc, quan és Espanya encara la potència administradora d'aquest territori, quan aquests refugiats són les refugiades d'Espanya. Per tant, no només teniu vosaltres la missió o com a la responsabilitat d'explicar aquesta història. La tenim nosaltres també, els mestres, els instituts, perquè forma part de la història d'Espanya. I fixa't el que ens costa, les persones que estem vinculades, no? Perquè ho fem com supercautelosament, ens costa molt, forma part de la història. Nosaltres els vam abandonar, no vam descolonitzar mai aquest territori, nosaltres, els espanyols, jo no me'n sento, però els espanyols no van descolonitzar mai aquest territori i vam deixar que els ocupessin. Per tant, gràcies, Martí, per explicar-nos-ho d'aquesta manera tan dolça i tan respectuosa,
i no només és vostra responsabilitat, no, o sigui, us hem d'acompanyar sempre, sempre, sempre a aquesta lluita. Gràcies. Moltes gràcies. Això jo crec que podem, ara sí, si us sembla, i em treure la meva vestimenta. I us convidem també perquè seguirem relatant històries, però bueno, són històries reals, tant la meva com la núvia que m'acompanyarà, com moltes altres històries, que és el que pot caracteritzar al final el poble sahrauí, que la seva, bueno, el recorregut que ha fet des de que era un nòmades que vagaven lliures per al desert del Sàhara a estar refugiats en la seva pròpia llibertat, o sigui, és com enmig d'un gran prat posar un tancat i tancar allà tots els animals, no? I veuen, i només veuen que prat verd, però estan empresonats. I això és el que els ha passat al poble sahrauí. Veuen, no?, des d'on arriben els seus ulls, el que abarquen els seus ulls, però realment hi ha unes fronteres que són uns campaments de refugiats que els impedeix tornar a fer aquesta vida lliures, no? I quan parles amb la gent gran, la mirada, ja ho veus, ja ho pots percebre, no? Estàs d'un poble lliure a un poble que cada dia somia amb la llibertat. I això és el que ens agradaria també tenir, crear aquest feedback amb vosaltres, que pugueu compartir coses, que pugueu parlar, que puguem parlar d'aquesta responsabilitat, d'aquest deure que té el poble, l'estat espanyol, perquè té la cúpula, que mai, però, bueno, mai ha fet res, no?, per revertir aquesta situació. Jo crec que s'ha de buscar sempre la responsabilitat i exigir, no? I res, sí, amb el vostre permís i posarem una tauleta aquí i podem seguir. Si voleu aprofitar per demanar alguna coseta fresca a la barra, aprofiteu, però no marxo gaire aquí, val? Gràcies. I un fort aplaudiment per la meva companya, la Jalifa. Bueno, sabeu el projecte de Vacances en Pau, que per cert tenim aquí el president de l'associació d'aquí de Tarragona. Bueno, jo pel nom soc molt dolent, Jaume, i que ja ens coneixem de fa molt de temps, doncs crec que també he vist algun net d'aquí de Vacances en Pau, hi ha dos. Doncs bueno, és una altra, que ara podrem també parlar-ne una miqueta i convidar la gent que, bueno, si teniu ganes i predisposició a fer alguna cosa al respecte, doncs bueno, això és una de moltes. Fins ara. Que ràpid que han abandonat, amb els xulos que són aquests llibres. Vale, que et diguin dos números, per si de cas. A veure... 3? El 3? 8. I el 8? El 8, aquí! Tenim una guanyadora! Vale, però que et diguin dos més, que no siguin ni el 7, ni el 8, ni el 12, ni el 7, ni el 3. Hola, del 1 al 16, vinga, el 7, a veure, el 1, el 8, el 10. El 10? On està el 10?
A on? No, ens han enganyat, eh? També ha marxat? A veure, pares, mares, sisplau, mireu els canells de les vostres filles i fills, que igual els ja toca dir vosaltres... Ah, fem una altra. Sí, a veure. El 13. El 13? No, però no. Bravo! Fort aplaudiment per les premiades.